Martí, a trobem-me a 29. Va néixer a Cap de Pere l'any 43, 1943. Acaba de complir 80 anys. Un personatge singular, fet a si mateix, autodidacta. La seva singularitat és diferent de les premiades anteriorment. No pertany a cap col·lectiu, ni tampoc ha dut una línia de treball a favor de la comunitat gabellina de forma constant i manifestament constatable. Tot i això, sempre he sentit parlar d'en Tino. Normalment perquè n'ha fet alguna de les seves, allò que no podia fer ningú més que ell. El reconeixement popular a una singularitat és el que avui vull recollir. Fill d'un matrimoni humil, aprendria des de ben petit a fer corda i data al costat de la mare, de la qual va rebre un suport incondicional. La mare, na Catalina, ha estat un personatge fonamental en la vida de Tino. La primera feina fora de casa fou al forn del barri de Vila-roja de Sebastià Mengal. Durant una temporada va fer de fornerot i repartia pan de 2 quilograms en la seva bicicleta per Cap de Pere i Cal-Rajal. Més tard, essent encara un mossot, passà a recollir obra de poma pels traginers que tenien el magatzem a Can Garrota. Quan sapigué el que volia es desplaçar a Palma setmanalment per aprendre perruqueria. El dissabte vespre, a casa dels pares, feia pràctiques pentinant i perrucant amb la mare i les amigues que podia reunir. Posteriorment, obrí una perruqueria al carrer de l'Agulla i una botiga amb el nom Tubutic. En aquella llarga postguerra s'imposà una moral molt reaccionària. El govern franquista, al naval de l'Església, va prendre mesures que pot tenir a veure amb la religió. Separar nens i nines a l'edat escolar, prohibir el ball de Ferrat, retallar pel·lícules i espectacles, perquè els protagonistes es mostraven un tant apassionats. Els que patíreu especialment aquella moral tan perversa fóreu els homosexuals, aleshores considerats un pervertits i un malalts. La repressió pretenia destruir tot tipus de relació sentimental i afectiva entre persones del mateix sexe, un objectiu sempre inútil i inabastable, però especialment dolorós. L'homosexualitat és una altra de les teves singularitats. Igualem agraït-te el fet d'haver-te mantingut orgullosament tal com ets. De manera, i jo som així, senzill i alegre, i ser agraït, i estic molt agraït de tots vosaltres i desprèmit, cap vermell. No sé si t'han merescut, perquè jo sempre ho faig senzillament per entretenir-me. Vaig fer 80 anys l'altre dia i me trobo com si en tenia de 8. Només que clar, em vaig trobar tot sol, i vaig cercar una persona a la qual és un déu, és el Lluís. Lluís. M'ha fet oblidar la presó, que vaig ser empresonat injustament, altres coses que no venen al cas, perquè ningú s'ho mereix quan m'ha fet res dolent. Jo no sé si hi vaig néixer o si m'hi varen fer. De petits vaig ser molt jovenet, tocat. Me m'empreneu. O sigui que no sé si hagués estat així o si hagués estat d'una altra manera, però de totes formes estic content de ser com som. Jo mateix, en fi, si molt de menester per qualque cosa, ho van barato, vull dir que no sé més que podria dir. Que per molts anys que tenc nou, en qualsevol cas d'anar-hi un de menester. Se t'anava més.
I vendrem a cercantar. A Taconera. A la Taconera. Era una il·lusió perquè era de mon pare, del qual vaig perdre, amb una situació molt... amb els braços arrebessats, estem d'herbatre, fa moltíssim d'anys, estic agraït molt en el tio Toni, que sempre li he dit, i és la seva filla, que sempre mos amb ja sou uns germans. Moltes gràcies. Gràcies a tots. Quina de vida, eh? Li plaig les camies, li cusca el setim, i amb aquests xuquins que pareixes sa padrina. Jo mai és firmat que aquest dia arribaria. Mai m'hagués jugat un duro, sabia que perdria. Per a què has guanyat? Per a què has guanyat? Gira, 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 com gira la vida. Gira, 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 com gira la vida. El dilluns de compres, de pomes i dimarts, dimecres mercat, i el dijous perruqueria. Ja mai és somiat que el servei claudicaria. Sempre hagués jurat per Déu que no canviaries. Però has canviat. Sí, sí. Però has canviat. Com gira la vida. Gira, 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 com gira la vida. Flipes en sa sogra, lleves tot d'escar, seus en el sofà, i és un pal quasi t'amala. Ja mai hagués somiat que el servei claudicaria. Mai m'hagués jugat un duro, sabia que la perdria. Però què has guanyat? Per què has guanyat? El primer gira que era meu, haurem de cantar la banda d'aquí. I el segon gira, el d'en Felipe, el cantaran la meitat d'aquí. Fem una prova. Vinga, eh? Gira. Gira.
gira. Gira. Molt bé. Gira bé, de posto junts, com gira la vida. D'acord? Gira. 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 Com gira la vida. Que bé fa. Gira. Gira, gira, com gira la vida. Encara puc més fort. Gira, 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 com gira la vida. Gira, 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 com gira la vida. Gira. Gira, com gira la vida, porta com gira, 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 com gira la vida, que està darrere. Gira, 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 com gira la vida. Molt bé, moltes gràcies.